Hola, creus que estàs fent alguna cosa per evitar el canvi climàtic? Sí, però no gaire cosa. Doncs mira, si veus aigua d'aquesta cantimplora, ja podràs dir que fas alguna acció bona. D'acord, gràcies per el vostre consell. Hola, creus que estàs fent alguna cosa per evitar el canvi climàtic? No, però si tothom hi participa, ho podrem disminuir i salvar el món. I tu, què fas per evitar el canvi climàtic? Pau, parlarem de minerals per aquest tema per millorar el canvi climàtic. Si continuem amb aquest pas, la Terra, d'aquí pocs anys, es destruirà i no quedarà cap ésser viu. Cada 20 minuts, 75 milions de tones de gel es desglaça i cauen al mar.